El creuer, que des del dia 20 de setembre està atracat al port de Tarragona i que serveix de caserna pel cos de la Guàrdia Civil desplaçat fins a la ciutat, allargarà la seva estada fins al dia 31 d'octubre. És la tercera vegada que es prorroga la presència del vaixell, que en un inici havia de partir el 5 d'octubre, termini que va ampliar-se primer fins l'11 i posteriorment fins aquest dimecres 18 d'octubre. Queda per veure, també, què passarà amb les dotacions dels cossos de seguretat estatals que el govern espanyol ha destinat de forma extraordinària a Catalunya i que s'allotgen en diferents hotels. Al Camp de Tarragona, per exemple, a Salou o a la Pineda. El ministre d'Interior ha assegurat que mantindrà el dispositiu fins que sigui necessari.